Hola, què tal? Bona nit. Avui no hem tingut ja la calor que tinguérem ahir amb temperatures que en algunes zones del litoral i del sud tocaren els 26 graus. No obstant, avui també ha fet menys calor, però bona hora. Tot i que parlar de bona hora seria en aquests moments tindre un temporal que afectarà tota la comunitat valenciana que deixarà pluges generals i això, per desgràcia, encara no podem anunciar-ho. Hem tingut un dia, això sí, marcat pel vent amb ratxes molt fortes que han bufat al nord de la comunitat. Això, 114 km per hora que han tingut a Fredes com a ratxa màxima o també a la zona de Catí, han sigut les ratxes més fortes d'avui amb temperatures ben fresquetes, un grau de mínima, apenes 5-6 graus de temperatura màxima, un ambient fresc accentuat per aquestes fortes ratxes de vent. Unes ratxes de vent que també es deixaven sentir a les zones més interiors de Castelló, al voltant de 88 km per hora a Vilafranca, també en algun punt del litoral nord de Castelló, vora 60 km per hora, ha sigut la ratxa més forta que han registrat a Vinaròs, i a la resta de la comunitat també algunes ratxes entre 25, 30, 40 km per hora, però no ha bufat de forma molt continuada. Ho ha fet algun cop molt fort, però no ha sigut molt continuat. Vegen els efectes del vent en el restaurant Europa, a Fredes, alçat bona part de la teulada, i es comentaven que encara en alguna zona d'Ombria quedava una miqueta de neu. A les imatges del mateix estat veurem avui en el canal visible la imatge de les 9-10 del matí, com apenes tenim núvols al nord de la península ibèrica que deixen precipitacions i fins i tot alguna precipitació en forma de neu a cotes relativament baixes, i així a la comunitat valenciana el cel lliure de núvols. A mig matí, a migdia, podem veure com pràcticament els núvols havien desaparegut, apenes quedaven alguns núvols mitjans i alts a les zones de més al nord de Castelló. Els núvols que hi havia alts este matí anaven desfilant cap a la zona de les Illes Balears. La imatge de les 4 de la vesprada es mostra com el vent bufava amb força a tota la zona de la Vall de l'Ebre, també continuava bufant amb ratxes de 80 km per hora cap al nord de la comunitat, però amb un dia amb molt bona visibilitat i temperatures molt suaus. Pel que fa a les temperatures mínimes, es mantenen suaus, elevades, les més baixes al voltant d'un grau d'Ademuz, 2 hem tingut a la zona d'Utiel, 4 al Toro, 2 a Vilafranca, 3 a Morella. A les comarques més centrals, temperatures entre 5 graus de Jalance, és 8 que hem tingut a la zona de Xert, a la zona de Segorb, a Xiva, al Coll o a Villena, i temperatures del centre cap al litoral entre els 10 i els 12 graus a les zones litorals de Castelló, entre els 12 i els 13 graus a les zones del centre i litoral de València, i destacar els 15 graus que han tingut a la zona de Torrevieja o també els 15 graus que han tingut a Orihuela. Si fem un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada, així començava a Guardamal del Segura, amb presència d'alguns núvols alts, molt poc importants, també es veiem a Xilxes, deixaven una bonica eixida del sol, a Benicàssim, més trencats, però també colors ben bonics. La Cullera, aquesta estampa, sembla que sigui caribenya. A la ciutat de València, també presència de núvols alts en començar el dia, que deixaven una bonica alba. El mateix veiem una altra perspectiva de la ciutat de València. I que a l'interior d'Alacant, al Coll, també presència d'alguns núvols alts i temperatures que han arribat fins a 4 graus més baixes que les d'ahir. De fet, les temperatures màximes d'avui, encara elevades, encara per damunt dels 20 graus en algunes zones del centre de València, del litoral de Castelló i de València, i sobretot de l'extrem sud de la comunitat, destacant els 22 graus de màxima d'Alacant, els 23 d'Orihuela, també de Torrevieja, 22 graus han tingut a la ciutat de València, 21 a Alacant, i 21 graus també la temperatura que tenien a Llíria, a la zona de Bunyol, a la zona de Xàtiva, a Cullera o a Gandia. Les temperatures més fresquetes, les zones més interiors, entre els 9, 10, 11 o com a molt 12 o 13 graus. Si fem un repàs al que ha sigut l'evolució de la temperatura a una població, per exemple, de la comarca d'Esports, a Vilafranca, ara tenien 14 graus de temperatura màxima. Per la nit arribaven a tindre 2 graus de mínima i avui la temperatura ha quedat 4 graus més baixa que la d'ahir, que apenas ha pogut arribar a eixos 10 graus, a eixos vents de mestral que bufaven fins a 88 km per hora. A la ciutat de València, recordem, ahir teníem 26 graus de temperatura, avui la mínima ha estat al voltant dels 11 o dels 12 graus i la màxima ha pujat fins als 22 graus, també 4 graus de diferència. Si es desplacem cap al sud, a la població d'Alcoi, també 4 graus de diferència, ahir teníem 22 graus de temperatura màxima, avui la màxima ha quedat al voltant dels 18 graus, també amb alguna ratxa moderada de vents de mestral. Un repàs per les nostres finestres, podem comprovar com a la ciutat de València l'ambient fa ayer i ja respira, sobretot a migdia, a l'hora de les mascletades. Avui hem tingut 12 graus de temperatura mínima, 22 graus de temperatura màxima, al voltant de 21 graus a l'hora de la mascleta. La gent es pregunta quin horatge anem a tindre per a Falles. Encara és prompte, però podem fer-los un abans de l'horatge que tindrem de cara als pròxims dies.
Demà les temperatures pugen, poden arribar fins als 23 graus, la mínima al voltant de 11-12 graus. El cap de setmana entra el vent de mestral i amb ell una massa d'aire més freda que deixarà les temperatures al voltant dels 8 graus la mínima, 10 graus la temperatura màxima, vents de mestral i alternança de núvols i clars. Sembla que no tindrem precipitacions, potser el diumenge tindrem algun núvol més cada migdia amb temperatures que continuaran baixant i la pròxima setmana, dilluns, sembla que arribarà un front de núvols una miqueta més actiu, deixarà algunes precipitacions, però amb vents de ponent les pluges no podran ser massa importants i dimarts el més significatiu serà que l'ambient serà fresc tant per la nit com durant el dia amb temperatures màximes que no passaran dels 15 graus. I a Castelló, si estem parlant de falles, estem parlant de la Magdalena. Este cap de setmana arriba a la fi, Magdalena Bítol, també amb temperatures més baixes. Demà està previst que la temperatura pugui arribar als 20-21 graus, la mínima estarà al voltant dels 9 graus, i el cap de setmana baixaran les temperatures, bufarà el vent de mestral i l'ambient quedarà prou més fred, però en principi sense precipitacions. Altres finestres de la jornada es porten en aquests moments a la zona de la costera, a Xàtiva. Els companys de Comarcal Televisió ens envien aquestes imatges amb 12 graus de mínima, 20 graus de temperatura màxima, un parell de graus més baixes que les d'ahir. A Cullera, a vora mar, temperatures també més baixes que les d'ahir, 2, 3, 4 graus les temperatures màximes, serien a 23-24 graus i avui s'ha quedat en 20 graus la màxima. I acabem el nostre recorregut a Xàbia, veient aquesta bonica eixida del sol, encara en presència d'alguns núvols alts, una temperatura fresqueta de 10 graus si la comparem amb les temperatures que tinguérem ahir i que hem tingut avui en algunes zones del litoral del centre i sud de la comunitat. Pel que fa a la previsió, tenim pocs canvis a la vista. L'anticicló, situat a la zona de l'Atlàntic, des d'ahir enviam-nos vents del nord, les borrasques situades a la zona entre Gran Bretanya i Alemanya, enviant també vents del nord i deixant precipitacions al nord de la península, i això sí, un embolsament d'aire més fred es tocarà al nord de la península. Aquesta franja de núvols demà portarà una massa d'aire càlida davant d'ell i això farà pujar les temperatures. A 1.500 metres d'altura podem veure com el vent de ponent, el vent del sud-oest, farà pujar demà les temperatures al litoral mediterrani i aquesta franja de color verd, la isoterma de 0 graus, anirà avançant, deixant la cota de neu cada volta més baixa, fins i tot al voltant de 1.000 metres o per davall al final de la jornada al nord de la península. A aquestes condicions, demà de nou el cel carregat de núvols a les zones de més al nord, precipitacions en forma de neu baixant des 1.500 metres al 1.000 o 900 metres al final del dia, i aquestes precipitacions aniran avançant i també a última hora del dia poden afectar les zones més centrals de la península Ibèrica, però sí, parlarem de ponent i de temperatures elevades. Aquesta pròxima nit les temperatures pujaran lleugerament, començarem a notar que comença a bufar el vent de ponent i que ens arriba a aquesta massa d'aire una miqueta més càlida. Demà divendres es espera un dia també de màniga curta al centre del dia. Començarem el dia amb algunes pinzellades de núvols alts a les zones de l'interior, vents de ponent, com a molt, amb algunes ratxes moderades, i de vesprada fins i tot el cel podrà quedar més cobert i la matinada de divendres a dissabte deixarà algun ruixat de molt poca importància en les zones de l'interior i del nord de la comunitat. Les temperatures de nou podran tocar els 23-24 graus en les zones més costaneres, a la ciutat de València, en zones del sud de la comunitat, a les comarques més centrals, també 22-23 graus, i les temperatures màximes que avui han quedat al voltant de 12-13 graus, demà podran passar a 16 o 10 graus a les comarques de l'interior. El cap de setmana més fresquet, el vent de mestral que bufarà dissabte, portarà una massa d'aire més fresca que sobretot a la meitat nord de la comunitat farà baixar les temperatures. Baixaran també, però de forma no tan acusada, al centre i cap al sud. De cara al diumenge, alternança de núvols i clars més abundants a partir de la vesprada amb algun ruixat de caràcter dèbil. La cota de neu quedaria per damunt o al voltant dels 1.000 metres i sembla que dilluns arribaria un front de núvols una miqueta més actiu que deixaria precipitacions a les zones de l'interior i fins i tot algun floquet de neu a les zones de muntanya, especialment de València i de Castelló. Acabem ja amb música i amb imatges.